La bombolla del lloguer és un problema a la boca de tothom. Els mitjans en van plens i cada vegada afecta més persones. El lloguer mitjà de la ciutat de Barcelona ha pujat cada any des del 2014 a un ritme al voltant d'un 5% anual i les àrees metropolitanes són les que tenen un lloguer mitjà més elevat. Per tant, cal trobar una solució a la crisi de l'habitatge. Per trobar la solució, cal saber primer quina és la causa del problema. Sabem que quan la demanda d'un producte augmenta, el seu preu també ho fa, i que quan l'oferta augmenta, el preu disminueix. El mateix passa amb el lloguer. A l'eix horitzontal tenim el nombre d'habitatges disponibles per ser llogats, i a l'eix vertical tenim el preu del lloguer. Com més baix sigui el preu de l'habitatge, més gent voldrà viure a la ciutat. Per tant, aquesta serà la nostra corba de demanda d'habitatge en lloguer. Qualsevol ciutat té un nombre de pisos limitat, que constitueixen l'oferta. El preu del lloguer serà aquest punt, on hi ha un equilibri entre oferta i demanda. Els últims anys, la demanda d'habitatge s'ha incrementat degut a l'augment de gent que vol residir a les grans ciutats, com ara Barcelona. Podem discutir-ne les causes, però tothom pot estar d'acord que l'augment és degut a una combinació de la gent que busca oportunitats de feina a la ciutat i els turistes que la visiten. Això fa que el preu s'hagi disparat, i és aquí on entra la proposta per solucionar el problema d'arrel. Per tal que baixi el preu dels pisos, el millor que podem fer és augmentar el nombre de pisos disponibles. Com més se n'ofereixin, més baixarà el preu. Pel que fa a les dades arreu del món, podeu consultar els enllaços a la descripció. Breument. Aquest estudi presentat al Banc Central d'Austràlia el 2018 mostra com una part substancial del preu de l'habitatge a diferents ciutats del país es deu a les restriccions d'oferta. I aquest estudi presentat per investigadors de Harvard el 2002 troba que aquelles ciutats amb regulació més estricta de l'oferta de l'habitatge tenen també una proporció més gran d'habitatges amb preus inflats en relació als costos. D'acord, però on posarem tots aquests pisos nous? Vivim en un món de només 3 dimensions, i Barcelona ja n'ha saturat 2. Podem veure com Barcelona es troba atrapada, i no pot créixer més en el pla. Per tant, només ens queda una opció, créixer cap amunt. Però construir edificis més alts no portarà problemes? Canviaran la façana històrica de la ciutat. Faran augmentar la densitat de població. I trigarem anys en construir més pisos? La resposta és que sí. Tot canvi comporta costos, i aquest no n'és una excepció. S'hauran de gestionar de la mateixa manera que gestionem altres problemes de l'espai públic. I com abans ens adonem que la solució al problema de l'habitatge passa per construir-ne més, abans podrem engegar el debat sobre com gestionar-ne els costos. En conclusió, és hora d'arreglar l'arrel del problema de l'habitatge. Si més gent vol viure a Barcelona, construïm més cases perquè hi puguin viure.